el convenciment de la majoria, de la immensa majoria de la gent, és que s'ha de fer aquesta vaga general, que s'ha d'aturar el país, que el dia 29 ha de ser un dia amb el que la ciutadania li digui de manera clara, cívica, fort, al govern del Partit Popular i als seus companys de viatge, Convergència i Unió, que aquesta no és ni una manera adequada per abordar una reforma del mercat de treball i encara menys per imposar una desregulació de les característiques que es vol, que s'ha imposat de fet per la via del Reial Decret. A mi em fa l'efecte de que la gent comença a ser plenament conscient de que això doncs s'ha d'aturar i s'ha d'aturar d'arrel, i el dia 29, per tant, també és un bon dia perquè el govern del senyor Mas prengui consciència de que no es pot continuar amb aquesta política de treure drets als ciutadans i les ciutadanes, drets a la funció pública a casa nostra. El govern no pot continuar ni mentint ni enganyant els ciutadans i les ciutadanes amb promeses de negociació que no s'han complert, ni manipulant reunions que no venien al cas en relació amb aquests temes. Ha de seure en una taula amb les organitzacions sindicals, amb les organitzacions empresarials, si escau també, per tal de poder gestir les esmenes adients que ens permetin doncs avançar amb una reforma del mercat de treball sota els principis del consens, de l'acord, del pacte, i que això es pugui extrapolar al si de les empreses. La gent està sortint de la resignació, la gent està plantejant la necessitat de donar aquest avís al govern, de demostrar que hi ha una majoria social contrària a com s'estan fent les coses i que exigeix que es facin les coses d'altres maneres a partir de les propostes, de les alternatives que des del moviment sindical, des del moviment social estem situant. Perquè els treballadors de Mango puguin exercir el seu dret de vaga, ara anirem al Passeig de Gràcia a repartir propaganda, a dir-los als treballadors de Mango doncs, que també estan convocats a aquesta vaga, encara que la direcció de Mango, i per cert ningú no el posa de manifest, una vegada i una altra doncs, es creu que està treballant no sé a on, en quin país del món, i conculca els drets de llibertat sindical als seus treballadors i a les seves treballadores. Per això ara anirem al Passeig de Gràcia a fer aquest acte simbòlic de denúncia d'una actitud antisindical i alhora doncs antivaga que s'està produint amb aquesta empresa.